Hi ha dues maneres d'aconseguir que un cotxe tingui certa potència o les seves prestacions siguin elevades. La primera és amb un motor potent, tradicional, i la segona manera seria aconseguint reduir el seu pes. Si aconseguim juntar totes dues coses, aconseguim un autèntic esportiu de pura sang. Lotus és una marca històrica. Va aconseguir 7 vegades el campionat del món de Fórmula 1 i a més també va guanyar els 500 milles d'Indianàpolis. Colin Chapman, el pare de Lotus, pensava que la millor manera d'aconseguir extreure el màxim rendiment dels seus vehicles era posar un xassis molt lleuger, a més de posicionar els motors sempre a una posició longitudinal posterior. Curiosament, entrar dintre del Lotus Evora no és pas tan difícil com en altres models de la marca britànica. Realment és un interior acollidor, ben acabat, amb interiors de certa qualitat, que no deixa de banda el seu caràcter més esportiu, amb unes buckets que recullen molt bé el cos i m'hi trobo molt còmode. La posició de conducció és realment racing, esportiva, baixeta, però molt enfocada a poder dominar el cotxe. Això sí, el tacte tant del pedal de l'embragament com del volant és realment dur. És un cotxe amb un caràcter i un tarannà realment esportiu. Molt ben acabat, molt ben pensat, còmode per utilitzar en el dia a dia, és cert, però que traurà la millor essència dintre d'un circuit. I un cop estàs a dins, una de les coses que més ens sobta del cotxe és el so del motor. Tenim el motor darrere i ens dona cert caliu. I quan pugem el cotxe de voltes, ens envaeix tot l'habitacle.